Hola a tots, en aquest vídeo farem l'exercici 1 de l'examen titular del juny de 2019. Diu així, la cromatòpsia o ceguesa pels colors és una afecció hereditària molt poc habitual d'un 0,003% i en la majoria de poblacions humanes. No obstant això, a Pinjalab, una petita illa de la Micronèsia, la pateix un 10% de la població. El 1995, 3 científics van fer una expedició a la Micronèsia per estudiar aquest fenomen. Recordeu que la selectivitat sempre us contextualitzen una mica la situació, el problema, perquè siguin preguntes i plantejaments basats en la vida real i que no siguin només preguntes teòriques, que està molt bé perquè, a més, és com més interessant. El primer apartat d'aquest exercici ho diu que el 1775 Pinjalab va ser arrasada per un tifó que va provocar la mort de gairebé tots els habitants de l'illa i que la població va quedar reduïda a 20 persones. El percentatge d'afectats de la cromatòpsia abans del tifó era semblant a la resta del món, aquest 0,003. I després del tifó, el percentatge d'afectats a l'illa va anar augmentant i ara és del 10%, un valor molt superior al de la mitjana mundial. Diu, anomeneu i expliqueu raonadament el procés evolutiu que va provocar l'augment d'afectats de la cromatòpsia a Pinjalab. Aquesta seria la situació, no? No estan les 1.000 rodones, potser les 1.000 persones, però aquesta seria una miqueta la situació, no? Representant aquest 0,003% que diu el primer enunciat. És a dir, dintre de la població d'aquesta illa, només el 0,003% de les persones tenien la malaltia o la presentaven. Aleshores, això seria unes 3 persones de cada 1.000. I seria molt complicat si nosaltres caminéssim per l'illa, parlant amb la gent, que trobéssim aquesta persona, perquè la majoria de la gent no la presenta. Però va passar que va venir aquest tifó. I aquest tifó, per desgràcia, va fer que morís molta gent i que de totes aquestes persones que hi havia, només en quedessin 20. Esclar, si mirem la població anterior, abans del tifó, veiem que la proporció de gent malalta en comparació amb la població sencera és molt baixeta, és aquest 0,03. Però, en aquestes 20 persones, la proporció és molt més gran. El que ha passat, per tant, és que s'ha reduït la població augmentant la concentració d'aquests al·lels, de l'al·lel d'aquesta malaltia, de la cromatòpsia, en la població. A la pregunta ens diuen que quin és aquest procés o com és que ha passat això, que ha augmentat fins al 10% el percentatge d'afectats. Això es coneix com a deriva genètica, deriva gènica o inclús el concepte d'efecte coll d'ampolla. Vull dir, si nosaltres tenim una població molt gran que la fem passar per un embut o per un coll d'ampolla, el que farem és concentrar aquesta població, aquests al·lels, en un grup més petit i, per tant, augmentar la seva freqüència. La deriva genètica fa referència a aquest procés pel qual les proporcions al·lèliques o d'un gen en concret varien atzarosament, en funció de l'atzar. Si a més hi afegeixes a aquest tifó, tenim aquest fenomen. Bàsicament és aquest canvi que pot haver-hi en les freqüències gèniques o al·lèliques de forma atzarosa. Per aquesta primera pregunta, d'aquest primer apartat, us donarien 0,2 punts, que és senzillament dir el nom del procés. Anem a veure l'explicació, això que us estava explicant ara. Això també ho hauríeu d'explicar a l'examen, no? I aquest seria el model que ens donen els membres que han fet l'examen de selectivitat. Diu, el tifó va fer que quedés una població molt reduïda, ho hem vist, i el fet que quedés una població tan petita va fer que hi haguessin canvis aleatoris, com us deia, a les freqüències gèniques o al·lèliques d'aquesta població. Entre els que van sobreviure, per atzar, hi havia més afectats i portadors de l'al·lel. O bé, en els supervivents de freqüència l'al·lel va anar pujant posteriorment. Sigui com sigui, això va fer que a causa de l'atzar, com us deia, la deriva gènica sempre comporta l'atzar, la freqüència anés augmentant fins al percentatge actual. Podria haver passat també, en una altra història, que en comptes que el tifó deixés viva la persona o les persones que tenien aquest al·lel, desapareguessin i, per tant, seria una illa o seria una població sense aquesta afectació. També podria haver passat. En aquest cas no, en aquest cas en va quedar algun i per tant aquesta freqüència va augmentar.
Aquesta seria l'apartat que conté la pregunta una mica d'evolució i també part de genètica. Què ens diu la segona pregunta? Aquesta seria una pregunta molt més de genètica mendeliana. Diu, a causa de l'elevat percentatge de persones amb acromatòpsia a l'illa, és molt fàcil trobar-hi famílies amb algun dels membres afectats per aquest trastorn. Ara estem parlant d'una població que té un 10% de la població afectada. Diu, el doctor Sachs va visitar una primera família en la qual el pare i la mare no tenien cap alteració visual, mentre que els dos fills, els dos nois, estaven afectats per la cromatòpsia. Segons aquesta informació, l'al·lel responsable de la cromatòpsia és dominant o és recessiu? Justifiqueu. Recordeu per sempre en un examen de selectivitat, que si el gen, l'al·lel, és dominant, ha d'aparèixer sí o sí en la generació anterior. És a dir, és possible que dues persones que tinguin la malaltia, que siguin heterozigots, presentin la malaltia però no tinguin fills afectats, però perquè no han heretat l'al·lel. Però sigui com sigui, si una persona té el gen dominant, té la malaltia, el seu pare també l'ha de presentar. En aquesta circumstància no està passant això, perquè fixeu-vos que diu que ni el pare ni la mare tenien alteracions visuals. Per tant, la primera justificació que podríem donar d'un caire més teòric seria no pot ser dominant perquè els pares tenen visió normal. I això vol dir que són portadors de l'al·lel i com que l'al·lel no es manifesta és que és recessiu. Aquesta seria una forma teòrica de justificar-ho i amb això ja tindríeu el mig punt d'aquest primer apartat de la pregunta 2. Però també ho podríeu justificar amb un quadre de punt net, amb un creuament. Sí? I recordeu que encara no sabem si és autosòmic o lligat al sexe. En un exercici de genètica tenim les dues preguntes perquè parla de coses diferents. Primer de tot, si és dominant o recessiu, que parla d'aquesta potència del gen per sobre de l'altre al·lel, però en canvi també hi ha la pregunta de si és autosòmic o lligat al sexe, és a dir, en quin cromosoma es troba. Es troben els cromosomes autosòmics o bé es troben el cromosoma XY, que seria el cromosoma sexual, i és per això que diem que és lligat al sexe. Aleshores, ara de moment estem mirant només si és dominant o recessiu i per tant la justificació l'haurem de donar sense saber si és lligat al sexe o autosòmic i hem de donar els dos quadres de punt net, considerant que és autosòmic i considerant que és lligat al sexe. Aquest seria, el primer exemple seria recessiu, autosòmic, és el que estem expressant aquí en aquest exemple. Si fos recessiu autosòmic, podria ser, anem a veure-ho, els pares no estan afectats, per tant haurien de ser heterozigots, perquè els fills, que sí que presenten aquesta acromatòpsia, tinguessin aquesta afectació. Per tant, els fills haurien de ser homozigots recessius, en el cas que la malaltia fos recessiva. Per tant, sí que es compleix, sí que podria ser que fos recessiva. I hem vist que, en canvi, no podia ser dominant. Per tant, tot ens quadra cap a recessiva. Recordeu que això no us ho he dit. En un problema de genètica sempre hem d'especificar la nomenclatura que utilitzem. Això és dir quins al·lels, quines lletres utilitzarem per expressar aquests al·lels. Normalment és la A majúscula, A minúscula, i aquesta A minúscula expressa sempre l'al·lel dominant, i especificar també a què es refereix cada al·lel. Per tant, la A majúscula serà l'al·lel normal, i la A minúscula representaria l'al·lel de la cromatòpsia. Per tant, una persona heterozigota tindrà tots dos al·lels, A majúscula, A minúscula, i aquestes serien les probabilitats de tenir les diferents combinacions en la F1, en la descendència. D'aquesta manera justificaríem que l'al·lel pot ser recessiu i, a més, autosòmic. Anem a mirar si podria ser recessiu lligat al sexe amb la família amb la que està treballant aquest doctor Sachs. Si fos lligat al sexe i recessiu, la nomenclatura que utilitzaríem seria X A majúscula o X A minúscula, perquè aquest al·lel es trobaria en el cromosoma X. X A majúscula seria l'al·lel normal, X A minúscula seria acromatòpsia. El pare que no presenta alteració visual hauria de tenir X A majúscula. I la mare, tampoc la presenta, hauria de tenir, sí o sí, l'al·lel recessiu perquè és l'única manera que els fills l'heretin. Per tant, la mare hauria de ser portadora i hauria de tenir una A majúscula i també una A minúscula. Si fem el quadre de punt net, recordeu que en el quadre de punt net el que fem és posar gàmetes del pare, gàmetes de la mare i encreuar les diferents possibilitats. Veuríem que aquesta seria la descendència i, per tant, que podrien sortir nois
amb aquesta cromatòpsia perquè heretarien la XA minúscula que té la mare i la I del pare, que per això serien nois. Per tant, la resposta sí o sí d'aquest primer apartat seria que és autosòmic, que és recessiu. I aleshores ho podríem especificar, com hem dit, de forma teòrica, que és recessiu perquè si fos dominant els pares també haurien de presentar-la, o bé posant aquests dos quadres de punt net, perquè com que no sabem si és sexual o autosòmica, hauríem de justificar la recessiva per les dues vies. I si fem aquests dos quadres bé amb la nomenclatura que toca, tindríem aquests 0,5 punts. Però, com us dic, cal justificació. Però anem a l'apartat B, que ens diu l'Oliver Sacks, aquest doctor, també va visitar una altra família en què el pare no estava afectat per aquesta alteració, però la mare, el fill i les dues filles sí. Diu, amb aquestes noves dades, digueu si es tracta d'un caràcter autosòmic o lligat al sexe. Ara sí que podem determinar si és autosòmic o lligat al sexe. Amb la família d'abans, les dues possibilitats valien. Anem a mirar en aquest cas. Si el pare no està afectat, emprant la mateixa nomenclatura d'abans, serà X a majúscula i la I. I si la mare està afectada, hauria de ser X a minúscula, perquè és l'única manera que expressi aquesta alteració. D'aquesta manera, si fem el quadre de punt net amb els al·lels, fixeu-vos que el pare pot donar XA o I, però que la mare, l'únic gàmeta que podrà formar és el XA minúscula perquè no té més tipus. Això vol dir que totes les nenes que tinguin aquesta parella seran X a majúscula, X a minúscula, és a dir, nenes portadores. I tots els fills que tinguin seran fills malalts, XA minúscula, I. Per tant, no es pot complir la història, perquè ens deia que tant el fill com les dues filles presentaven aquesta alteració. I, en canvi, les filles d'aquesta parella, que sí o sí ha de ser així, mai serien afectades, sinó portadores. Per tant, fent aquesta justificació, diríem que no pot ser lligat al sexe. Si ho diem justificat, que també ho hauríem d'escriure, diríem que no pot ser lligat al sexe perquè el pare no està afectat. Per tant, seria XA, I les filles afectades per la cromatòpsia haurien de ser XA minúscula, XA minúscula, i no és el cas. Un al·lel XA sí que l'ha pogut passar a la mare, però el pare no està afectat i, per tant, no pot haver passat l'al·lel recessiu. Aleshores, anem a justificar que és autosòmic. Ja sabem que no pot ser lligat al sexe, però anem a veure si pot ser autosòmic. En el cas que sigui autosòmic, el pare és portador perquè no presenta l'alteració, la mare sí que la presenta, per tant ha de ser A minúscula, A minúscula. El pare pot passar tots dos gàmetes, A majúscula o A minúscula, i la mare només per un tipus de gàmeta, que seria el que té la A minúscula. Per tant, hi haurà fills heterozigots i fills homozigots. En el cas d'aquesta família, la filla seria A minúscula, A minúscula, o les filles serien A minúscula, A minúscula. Molt bé. I anem a la pregunta 3 d'aquesta primera activitat, que diu així. Diu, les illes de la Micronèsia han estat a escala habitual de velers britànics i baleners nord-americans. L'any 1845, 6 homes infectats de verola que viatjaven en el balener Delta van desembarcar a l'illa Pompei. Al cap d'unes quantes setmanes, més de la meitat de la població de la capital, Colònia, va morir de verola. Aquest percentatge de morts era molt més alt que la resta de la població mundial, atès que el sistema immunitari dels indígenes era poc eficient a l'hora de presentar antígens del virus de la verola. Molt bé, i ara ens diuen, a l'esquema següent, hi ha representada una resposta del sistema immunitari davant d'un antigen, que serà el tipus de resposta que pràcticament sempre trobareu a selectivitat. Diu, identifiqueu les cèl·lules numerades que apareixen en l'esquema i digueu quina funció duen a terme. Anem a veure. Recordeu que el nostre sistema immunitari actua enfront d'algun patogen, organisme que pugui entrar dintre del nostre propi organisme. Aquests microorganismes, bacteris, fongs, virus, que puguin entrar dintre del cos, tindran certes molècules que seran úniques i exclusives d'aquests individus o virus. Aleshores, a nosaltres solem anomenar aquestes molècules, normalment proteïnes, antígens. Per tant, què fa el nostre organisme, o el nostre sistema immune? Detectar
aquests antígens i treballar amb ells, per tal que siguin l'etiqueta, la forma que tenim sempre d'identificar-los, com una mica l'empremta dactilar d'aquest patogen. Per tant, l'antigen entrarà conjuntament amb el seu portador a dintre del nostre cos i el nostre sistema immunitari detectarà aquest antigen. Serà detectat per aquestes cèl·lules d'aquí. Aquestes cèl·lules d'aquí normalment són macròfags, ara veurem que tenen altres noms, però macròfags ens serviria, fagocitarien aquest organisme, agafarien aquest antigen i l'expressarien a la seva membrana amb el que anomenem el sistema d'histocompatibilitat. I un cop està expressat a la seva membrana, tindrem unes altres cèl·lules que detectaran aquest antigen i ens activaran unes altres cèl·lules. Aquesta cèl·lula número 2 es coneix amb el nom de limfòcit helper, limfòcit T helper, o també veurem que té altres noms, que permeten activar els limfòcits B. Aquests limfòcits B activats es convertiran en dues tipologies cel·lulars. Unes, que seran la número 3, seran les plasmàtiques. I aquestes seran les encarregades de treballar en aquell precís moment, en el moment en què l'organisme ha estat en contacte amb l'antigen i començaran a produir anticossos en contra d'aquells antígens. Aquestes serien les cèl·lules plasmàtiques i serien el número 3. Però, a més, el nostre organisme és molt savi i diu, ara que ja sé detectar aquest antigen, aquest patogen extern, el que puc fer és en recordar-me'n. Seria molt estúpid que ara que ja el sé combatre me n'oblidi. I, per tant, crea unes cèl·lules que es coneixen com a cèl·lules de memòria que ja guarden aquests anticossos i que en una segona topada amb aquest antigen o amb aquest patogen ja podran respondre molt més ràpid. Són el que anomenem cèl·lules de memòria. A l'examen us posaran una taula, o us podrien posar una taula, com va passar en aquest examen de 2009, i heu de posar el nom d'aquestes diferents cèl·lules i també quina funció tenen, que és això que us acabo d'explicar. Aquesta seria la proposta que ens donen els propis correctors de l'examen. La cèl·lula 1, aquesta que hem dit, era aquest macròfag, però també poden ser cèl·lules dendrítiques o inclús alguns limfòcits B. D'acord? Que s'encarreguen de captar, processar i presentar els antígens a la membrana per tal que siguin reconeguts per aquests limfòcits T, que eren les cèl·lules aquestes que porten el número 2. Limfòcits T helper o limfòcits TH o col·laboradors o cooperadors o efectors o CD4 o limfòcits TCD4 o T4 tenen molts noms. En recordeu-vos-en d'un, no cal que us els aprengueu tots perquè amb un ja en tenim prou, sí? Però sí que hem d'especificar que no és només limfòcit T, sinó que és limfòcit T alguna cosa. Helper, col·laborador, el que us hagueu après mentre estudiàveu, d'acord? Hem dit que el limfòcit T tenia com a funció activar els limfòcits B, que serien aquestes cèl·lules d'aquí. I aleshores també hem recordat que el limfòcit B es podia convertir en aquests dos tipus de cèl·lules, les cèl·lules plasmàtiques o limfòcits B activats, que serien aquestes d'aquí, encarregades de produir els anticossos, o bé aquesta cèl·lula que porta el número 4, que serien les cèl·lules de memòria o limfòcits B de memòria, que quedaran en circulació sanguínia en el cas per si hi ha un segon contacte amb l'antigen. Sí? Per tota aquesta resposta tindríeu 0,8 punts, és a dir, 0,1 per cada subapartat. Però fixeu-vos que si no especifiqueu bé en aquesta pregunta del limfòcit T helper o en la cèl·lula plasmàtica o limfòcit B activada, no us comptarien la puntuació sencera, sinó la meitat. I finalment, aquesta pregunta d'immunologia té una mini pregunta al final, que és quin tipus de resposta immunitària, específica o inespecífica, mostra l'esquema anterior i que justifiqueu la resposta. Es tracta d'una resposta de tipus específic perquè hi participen els anticossos. Recordeu que l'organisme té com diferents barreres per poder combatre els patògens o els organismes que ens puguin fer mal. Unes serien les primeres barreres, que no serien específiques, com podria ser, per exemple, la mucositat, o els cilis que tenim al sistema respiratori que permeten que allà s'hi enganxin els virus, bacteris o que els puguem secretar, etc. Això serien barreres inespecífiques, per exemple, però després tenim altres barreres específiques que funcionen gràcies a aquests antígens i anticossos que tenen una alta especificitat. D'acord? Per aquesta pregunteta tindríem 0,2 punts. I fins aquí el primer exercici.